Apostem? Apostem. 50. 100. 100 salímits. Però hi guanyeu tota la resta. Ja que joves, velles, boniques, lletges. Repetiu amb mi. Així fan totes. Així fan totes. Temerària. Hasta visca el meu senyor amb Calla, dona. I que un llibertí no té mai una bona fi. En la morena, la constància. Leporello! Fugim! Una dama abandonada. M'ha traït aquella ànima ingrata, aquella ànima ingrata. Escolta, joveneta! No està bé rondar pel mercat dels altres. Quin ple que serà. Susanna! I Fígaro es casa. Vámonos! El comte atrapa Cherubino i decideix perdonar-lo, però l'envia a la guerra. Apareixen uns camperols liderats per Fígaro que en manifestació popular recorda que el dret de cuixa està abolit. El dret de cuixa està abolit, el dret de cuixa està abolit. Visca la llibertat, visca la llibertat, la llibertat, la llibertat.